biologia. I bé, em dic en Xic, el que ens agrada explicar és això, que ens agrada explicar històries. I la primera història que us volem explicar, veieu el subtítol, és Em dic en Xic, o com les emocions poden decorar i crear espais amb ànima. Una mica així seria la introducció a la nostra història, que comença amb aquests dos nois, en Marc, que és fill d'un fuster, i la Cèlia, que era l'artista plàstica de la família, la típica nena inquieta que ho toca mena tot. Enamorats de les plantes i dels animals, es plantegen fer biologia, sobretot perquè, de fet, en Marc, els professors li van dir el nen val. El seu pare era fuster, a ell li agradava a la fusteria i van dir no, el nen val, havia d'estudiar. I en el meu cas, a mi em van dir has d'estudiar, perquè a Belles Arts no trobaràs mai feina d'això, has d'estudiar alguna cosa. Ens agradaven les plantes i els animals, per tant vam coincidir tots dos a biologia. Allà ens vam enamorar, vam acabar la carrera, vam començar a fer recerca, vam fer recerca científica, després vam acabar treballant per a l'administració pública i, com us podeu imaginar, després de moltes frustracions i decepcions, vam decidir deixar-ho tot per començar a fer alguna cosa, a treballar a partir de les nostres passions, d'allò que ens agradava, allò que està tan de moda ara a partir de la crisi. I bé, quines eren les nostres passions? Ja més o menys heu anat intuint, perquè clar, jo ja he fet aquesta selecció de fill de fuster i l'artista, però bé, això, quan nosaltres decidim deixarem la feina, perquè estem fins al gorro, la pregunta és, però exactament què és el que fem, què és el que ens agrada i què és el que ens sabem fer bé? Què és allò que dius, em sento que no estic treballant, sento que estic gaudint de cada moment que estic dedicant a el que faig. Per una banda, teníem en Marc, que era un manetes, en aquella època ni tan sols s'havia plantejat, és que soc fill de fuster. Ell era com una cosa integrada, jo tot el que faig ho faig d'aquesta manera, sempre tot ho acabava amb un detallisme, amb una qualitat superior, fins i tot que a vegades quan anàvem a veure el treball d'un fuster, el típic, a casa teva t'instal·len la porta, veus com te l'acaben i ell de seguida em deia, ostres, no han fet bé el tall, no han fet no sé què, no han fet no sé quantes, i ostres, i aquest senyor és professional i aquest senyor no s'hi dedica a això, no? Llavors era allò que vas intuint, però que no acabes d'entendre que allò pot ser una possibilitat de negoci. En el meu cas, jo li portava, el típic, una cadira trencada que m'havia trobat en un contenidor, li portava amb ell i ell, pim-pam, en 2 segons me l'arreglava i a més no veies ni on estava trencada la cadira. I aquestes coses ens anaven fent intuir que aquí hi havia un potencial que podíem aprofitar. Per una altra banda, jo, que era la nena del costat, el tema de petit era molt inquieta i els meus pares van ser molt intel·ligents i em van apuntar a tot. Era la típica nena que dilluns anava a ceràmica, dimarts anava a pintura, dimecres anava a escultura, dijous anava a bàdminton i divendres anava a dibuix artístic. Una mica era allò que la nena estigui entretinguda perquè si no algunes li eren. De manera que tot el tema d'art era una cosa que jo em sortia sense pretendre res, no podia evitar-ho, pintava, li explicava l'altre dia a la Carme, a vegades fins i tot pintava sobre un quadre perquè no era conscient que estava creant alguna cosa, pintava, ho deixava oblidat, el tornava a pintar, aprofitava, algun el llançava fins i tot algun cremat perquè era en paper i va quedar cremat, però arriba un punt en què dius, ostres, estic creant alguna cosa, estic expressant alguna cosa, estic explicant una història, començo a guardar aquestes peces. Mentre faig recerca científica, els meus companys estan fent tots la tesi i tots necessiten un suport gràfic a vegades per explicar les seves recerques, les seves troballes. I com que jo havia dibuixat des de petita, em començo a plantejar fer tot el tema de dibuix científic. A la universitat el desenvolupo molt i ara amb tot el projecte aquest el torno a recuperar. I també començo a agafar el meu book i començo a anar a galeries d'art, espais públics, intento exposar. La veritat és que és complicat, sobretot pel tipus de peces que presento, que no són allò innovadores o que en aquell moment són difícils de col·locar. No vinc de Belles Arts, el primer que et pregunten a molts llocs, vens de Belles Arts o qui et coneix o amic de qui ets, això a mi no em passava i també vaig deixar allò una mica aquest tema apartat. I arrel de fer aquesta anàlisi, en Marc i jo ens plantegem, tenim l'art,
el fil conductor, perquè hi ha moltes ganes d'engegar un projecte i que a més fos conjunt. El tema que unia aquests dos temes era el tema de la decoració. Però, clar, el tema de la decoració està molt tocat. A més, tots els arquitectes s'han passat a interioristes, per tant era un tema que no ens atrevíem ni a tocar. Vam començar també a analitzar què podíem aportar de diferent. La decoració que nosaltres volíem, la decoració que de fet ja havíem tocat, havíem plasmat, era el tema de la decoració emocional. Per què? Segurament perquè el fet de jo haver creat tot un llenguatge d'expressió de les emocions a través de les peces d'art, ara el que preteníem era traslladar-ho al mobiliari i a les peces de decoració. Per tant, aquesta és la nostra innovació, el tema de la decoració emocional. I com ho fem? Per una banda, recuperem la bellesa d'objectes perduts, que aquesta seria la part així més que a la gent més l'impacta i segurament molta gent quan diuen l'antic en xic, sí, aquells que fan mobles. Sí, i més coses. També trobem peces amb ànima, els que tenen de l'oblit. Creiem a partir de les nostres emocions i experiències i tot això ho venem, ho comercialitzem a través d'una botiga online, que és la manera més sostenible, més fàcil d'iniciar un negoci sense ficar-te en tot el tema de lloguers, llicències, etc. Clar, tot això que us acabo d'explicar és molt maco, però la pregunta que ens fa tothom, això és viable? Nosaltres el primer que fem és explicar-li als nostres famílies i amics. Després anem al Consell Comarcal de la Selva, al Servei de Creació d'Empresa. Allà fem un pla d'empresa, o sigui, nosaltres això ja el teníem fet. Per què al Consell Comarcal de la Selva? Perquè havíem treballat allà. Quan us he dit que treballàvem a l'administració pública, estem vinculats al Consell Comarcal de la Selva. Teníem amics, que són els amics d'allà, els companys de feina, els que ens van ajudar a fer el pla d'empresa. Després vam anar a la Cambra de Comerç de Girona i a la Business School de Madrid i els hi vam preguntar, els vam plantejar el projecte i ens van dir que sí, que era viable, que realment tot el tema, plantejar el tema de les emocions en la decoració era una cosa que semblava viable. Bé, ara ja és moment d'engegar l'empresa. Com ho vam fer, això? Primer decidim un nom. En el 2009 jo vaig crear un blog, perquè abans no existia Pinterest. I en aquell moment els blogs estaven de moda i era una manera una mica de tenir carpetes o de tenir ordenades fotos, imatges, inspiració amb un link, perquè si no jo el que tenia era el meu ordinador ple de carpetes, tot ple d'imatges, que després no me'n recordava d'on les havia tret. La manera era tenir un blog. Aquest blog, el nom també el vam escollir així una mica en puteria, perquè fos un nom que sonés molt bé. Ja teníem la intenció que això arribés algun dia a algun lloc. I el vam escollir perquè en aquella època hi havia una campanya que era de Moschino, que era Cheap and Chic. Era super sonor i a més era com dir, fem assequible, la idea era fem assequible una moda que és molt d'avantguarda. El que hi ha a les passarel·les o el que costa moltíssim, ara ho fem barat i ho fem assequible, però continua sent xic. Clar, nosaltres el tema de les peces antigues ens agradava molt, però veiem que tot el rotllo dels brocanters, dels antiquaris, no acabava d'encaixar, no era el nostre estil, buscàvem alguna cosa més juvenil. Clar, aplicar-li el concepte xic era diferenciar-nos de la resta tant de blocs que ja existien de decoració d'aquest estil com de gent que produïa producte que era molt diferent al nostre. Quan ens plantegem quin nom li posem a l'empresa, recuperem el nom del blog, veiem que continua funcionant amb el producte que estem intentant oferir. A més, Google ja ens el té posicionat. Imagineu-vos, des del 2009 anar fent, Google ja ens té allà, de seguida fiques antic en xic, apareixem els primers, doncs vam dir, ostres, això s'ha d'aprofitar perquè en comptes de començar de 0, comences de més 5. I també comencem a plantejar-nos, només viurem d'aquelles 3 coses, aquells 3 blocs que us hem ensenyat, que tindrem a la botiga online? No. Hem d'oferir molts més serveis que orbitin al voltant d'aquest univers d'antic en xic. I ens plantegem què podem fer. També podem trobar i transformar mobles, és a dir, no només aquell que jo he pintat i he fet al meu gust, sinó que una persona digui, ostres, aquests nois m'agrada el que fa, m'agrada l'estil que tenen, els demano una calaixera d'aquesta mida, que és l'única que m'hi cap a casa, pintada d'aquest estil, i d'aquesta manera la web ens serveix de catàleg. O sigui, hòstia, m'agrada molt aquest estil, fem-me el de l'estil de color rosa, fem-me el de l'estil d'aquell de color lila.
una mica que seria aquesta la possibilitat, o també gent que ens ha portat els mobles seus i ens ha dit doneu-li un toque antic en xic perquè jo sóc incapaç i si no, és que el moble de la meva iaia, me l'estimo molt, però si no el llançaré perquè és que és horrorós. Aquesta seria l'altra idea. També restaurem, ens hem format com a restauradors, o sigui, som capaços de fer la restauració típica i evidentment hi ha peces que pel seu alt valor històric requereixen d'aquest tipus de restauració. O sigui, hi ha alguna peça que realment jo seria com assassinar-la si una cornucòpia del segle XVIII la pintéssim de color rosa. En aquest cas també fem aquest servei. Després busquem tresors. Ens hem trobat en molts casos de gent que ens ha demanat un objecte concret. Ostres, vosaltres què? Us moveu en aquest ambient? Em podeu trobar un sofà Chester de l'any no sé què? El busquem i te'l trobem. L'altre tema és el de fer projectes d'interiorisme. Tenim molta experiència amb la restauració de rehabilitació d'espais. A més, generem peces, tenim un gust ja definit, de manera que és molt fàcil que si una persona és com a dissenyadors gràfics, n'hi ha milers. El més encertat és apostar per al dissenyador que fa coses que a tu t'agradin, no agafar qualsevol dissenyador i dir-li fes-me això que jo vull que facis, perquè us acabareu barallant i al final no acabarà fent el que a tu t'agrada. Has d'escollir el dissenyador gràfic en funció del seu estil, deixar-lo que treballi, que s'adapti a el que tu fas i acabareu tinguent un producte que a tots dos us agradi molt. Una mica seria aquesta idea. No som interioristes, no ens venem com jo faig projectes d'interiorisme, sinó jo tinc aquest estil, si a tu t'agrada aquest estil, vols tenir casa teva amb aquest estil, a la casa teva o el teu negoci, nosaltres som capaços de gestionar un projecte d'interiorisme de dalt a baix. El tema del lloguer de mobiliari és una cosa ja òbvia que surt ja del projecte. Tens uns productes en estoc que són molt atractius per a sessions de fotografia, per a programes de televisió, etc., que els necessiten puntualment. El tema del lloguer és una cosa que és molt viable en aquest tipus d'idea. I després tot el tema de com som creatius. Qualsevol proposta que ens planteja l'estudiem i si és coherent amb el que a nosaltres ens agrada fer, de seguida ens hi tirem a la piscina. I com ho fem funcionar tot això? Portem 9 mesos de funcionament, estem en allò que diem engegada, tothom ens pregunta què tal va? I fem aquella cara de hem engegat, estem engegant, no podem dir, no ens estem ni arruïnant ni estem guanyant diners, no guanyem un sou, simplement ens quedem a zero, podem dir alguna cosa així. Venem un moble? Sí, però és que hem comprat 3 per començar-los a restaurar i llavors ens hem quedat a zero. De moment, en 9 mesos, funcionem així. Esperem que tot això sigui com una inversió, no diuen allò dels 3 anys per a les empreses, però esperem que en 2 anys ja comencem a entrar. La nostra petita empresa, som 2, la tenim dividida en 4 departaments, sembla ser i tot. El tema de la gestió administrativa, a part de tota empresa té i ningú vol fer, aquesta part la tenim, per sort l'assumeix en Marc, que li encanta el tema de comptabilitat. El tema de desenvolupament creatiu, que és aquest que està tot el dia 24 hores funcionant, que m'agradaria explicar-vos juntament amb el de producció, perquè veieu com funcionem. És el cas d'una de les nostres peces estrella. Com veieu, és una calaixera que ens la van regalar, perquè és que el valor que tenia era 0, estava destrossada. Vam investigar una mica i resulta que era d'una senyora del barri, nosaltres som de Sant Narcís, que es deia Elvira, que no és aquesta de la foto, però se li sembla força i ens serveix per la presentació. Aquesta senyora era una senyora molt elegant, molt bona dona, a més tenia uns ullassos verds preciosos, i vam decidir fer el moble en el seu honor, ens vam inspirar en ella, en el que ens feia sentir ella i en el que consideràvem que ella era. Així vam recuperar el sobre, que era de Noguer, vam pintar la resta del moble de color verd, inspirat en els seus ulls, li vam donar un toc així acabat, desgastat, perquè ens recordés que la senyora Elvira tenia una vivència, que tenia una vida viscuda, i aquest és el resultat. Evidentment es diu Còmoda Elvira i és el primer moble que vam vendre. La persona que el va comprar, una noia que es diu Marta de la Corunya, que té vendre online, que te'l pot comprar gent de l'altra punta, ens el va comprar perquè volia un canviador per al seu bebè. O sigui, ella allà va ficar a la zona aquesta
intenció de no comprar el típic moble de les habitacions de bebès, sinó canviar totalment i ser creatiu. Ella el va comprar per això i quan el va tenir a casa de seguida ens va enviar un mail i ens va dir sento que l'Elvira cuida d'ella. I és que en realitat la Marta no havia comprat una calaixera verda, havia comprat una emoció i a més per compartir-la amb la seva família. Una mica aquesta seria la idea. L'altre cas és l'aparador Laia que veieu en el pòster i que a més si aneu a la inauguració de demà de l'espai de Sant Cis el veureu allà. Aquest el vam comprar especialment per allà, per les mides, i quan vam obrir el calaix ens vam trobar que estava tot ple de papers. S'havien deixat allà oblidats, la família havia portat el moble i l'havia deixat tal qual. Entre aquests papers hi havia, pràcticament podíem explicar la història d'aquella família. Hi havia invitacions de casament des de l'any 70, hi havia felicitacions de Nadal de tota la família, hi havia dibuixos de la neta, i a partir d'un dels dibuixos de la neta, que es deia Laia, que es diu Aparador Laia, a partir d'un dels dibuixos de la Laia, que felicitava la seva iaia pel seu aniversari, ella havia utilitzat uns colors verds i liles per dibuixar la seva àvia, doncs ens va semblar que era aquella sensació de tendresa que et generava aquell moble. A partir de veure aquella felicitació no ens podíem treure la imatge de la Laia felicitant la seva iaia i li vam posar aquest nom, ens vam inspirar en els colors per pintar-lo i li vam donar una mica més com amb l'Elvira. Aquest toc desgastat ens recorda els seus avis perquè no ens oblidem que aquest moble té la seva història. I ara el quart departament, que és el de comunicació, que és el que ara, a hores d'ara, li dediquem més hores perquè necessitem posicionar-nos, necessitem que ens coneguin, necessitem ser alguna cosa, que algú reconegui què és Antic en Xic. I bé, el primer que necessitem per crear marca, això ho teníem claríssim, necessitàvem diferenciar-nos perquè a més ara hem arribat una mica tard, és una cosa que nosaltres fa molts anys que fem, però el de pintar els mobles s'ha posat ara molt de moda, existeix el chalk paint i tothom sembla que pugui pintar-se els mobles i queden maquíssims. Per tant, nosaltres la sensació era no podem ser els que pinten mobles, no podem ser el calaix verd, la calaixera verda. Llavors diem, logotip potent, tenim un amic que és genial, que ens coneix i per tant ens va fer el logo sabent exactament qui som, d'on ve el projecte i com el podia explicar. Ell va agafar la meva història que jo feia dibuix científic i va agafar dos personatges que ens representaven a nosaltres dos. Per una banda, el gos, que és el nostre gos, que es va morir ara fa uns anys, representa en Marc, la persona més casolana, més tranquil·la, que toca de peus a terra, i el corp, així una mica aquesta cosa més misteriosa, que sempre està als núvols, aquesta sóc jo. I bé, inspirat amb aquesta és la imatge que al final va generar, que ens va encantar quan la vam veure. L'altre tema és crear una imatge, o sigui, aquest logotip havíem de fer que fos aplicable a totes les superfícies. Quan veus una marca que està regnant en la seva àrea, veus que la seva imatge apareix per tot arreu, doncs nosaltres havíem d'aconseguir el mateix. Vam fer tampons per una mica continuar amb el tema de manual, o sigui, nosaltres tot ho fem a mà, fins i tot les targetes de visita, 5 tamponades en allà, fins que aconsegueixes la targeta de visita, i a més el tema del packaging, que nosaltres tenim peces de 1000 formes diferents. O sigui, no podíem imprimir no sé quantes caixes, sinó que havíem de, cada caixa que enviem l'estampem nosaltres. De fet, el disseny gràfic d'Antic en Xic ha sigut seleccionat per un concurs internacional, de manera que estem molt contents. Després l'altre era la personalitat, o sigui, som una petita empresa, tant per tant que sigui molt personal, molt única, molt diferent a tota la resta. En aquest cas era molt fàcil perquè som en Marc i la Cèlia, sempre intentem ensenyar a presentar-nos, som nosaltres, els mobles els signem nosaltres, cada un. O sigui que realment li donem aquest toque de dir, ja que fem algo artesanal, que s'hi vegi qui hi ha al darrere. Després el tema de crear tendència. Sabíem, érem conscients que no podíem aspirar a vendre una calaixera verda, perquè calaixera verda, fiques calaixera verda a Google i n'hi apareixeran 1000. Entre les d'Ikea, les de no sé qui, les de no sé quant, n'hi ha 1000 opcions de calaixeres verdes. Nosaltres el que ens interessa és que la gent comenci a dir jo vull una calaixera Antic en Xic. O sigui, que la facin aquests nois, que la facin amb aquest estil, que tingui aquesta història, aquesta calaixera. Si no, nosaltres no podem competir. L'altre tema era tenir uns valors, o sigui, diferenciar-nos també de la resta amb tot el tema de la sostenibilitat. Som biòlegs, fem servir productes ecològics, treballem amb
amb gent propera, sempre ens ha fet molt de mal allò de llançar, nosaltres no llancem pràcticament res, tot ho reutilitzem, de fet els mobles ja són una mica això, recuperar objectes que la gent llançaria, donar-los una nova imatge, no deixa de ser també una mica reciclar, doncs una mica això és el que volíem aconseguir també amb la nostra empresa. I tot el tema de la coherència, o sigui, si tot això no és màrqueting, si és real, si estàs fent el que tu realment ets, tot això s'ha de veure impregnat en tot el projecte. Aquesta és la nostra web i aquests són els nostres productes. Un pantallasso d'algunes de les coses que tenim ara mateix a la venda. Totes aquestes peces són diferents, però alhora et dona la sensació que tot pertany a un mateix univers, que és com li diem nosaltres, un univers antic en xip. I bé, en comunicació, per què ens interessa tant i tant comunicar-nos? Per generar confiança. En el tema de decoració, malauradament encara, la gent necessita tocar i veure físicament per comprar. O sigui, és molt difícil que algú et compri online un tema de decoració. Per tant, el que ens vam plantejar era generar una experiència de compra que fos pràcticament com si tu entressis a la nostra botiga, et sentissis rebut com a casa, poguessis tocar, palpar el moble virtualment i te n'anessis supercontent com que t'han tractat superbé en una botiga. I com ho aconseguim això? En primer lloc, en proximitat. Nosaltres estem a les xarxes socials 24 hores, amb un llenguatge molt proper, tothom ens pregunta, nosaltres responem immediatament, interactuem amb altres persones, participem en xats, a plataformes, estem presents. I sobretot un tema que va ser crucial quan el vam escollir era el tema d'aquest senyor, que és el que et porta el paquet a casa. O sigui, nosaltres sabíem que aquest era el que donaria la cara per nosaltres, és el contacte físic que tenen d'antic en xip, o sigui, són virtuals fins que aquest senyor t'entrega el paquet. Si aquest senyor és un antipàtic, si aquest senyor et porta el paquet trencat o si aquest senyor no arriba a temps, aquesta és la sensació que s'emportarà la persona. Tota la nostra feina no haurà servit de res. Per tant, aquí vam fer una aposta molt forta, que és un missatger privat, que et porta a casa, que et truca si no et troba, que si no et troba et queda amb tu a tal hora per portar-te a aquella hora. Aquesta seria el trencar el cercle aquest de la proximitat. La transparència a la nostra web són molt pesats amb tot el tema de tens un producte, el fotografiem per davant, per darrere, per sota, el client ha de tenir la sensació que ha vist millor el moble que si el tingués a la mà, perquè evidentment quan el té a la mà, allà on la botiga tu no agafes el moble, el gires i mires a veure per sota on està fet. Nosaltres ho ensenyem tot i ho expliquem tot. El tema de la constància. Tenim claríssim que t'ha de donar la sensació que tu quan entres a la nostra web t'ha de donar la sensació que entres a una botiga, que hi ha una persona darrere del mostrador i que hi és, que no és una cosa que has penjat allà online, que és el que la majoria de la nostra competència fa, no? O sigui, la gent penja productes online i algú m'ho comprarà algun dia. No. La nostra aposta és, nosaltres estem darrere d'un mostrador, ens hi dediquem i estem 24 hores. Si alguna persona ens truca a les 10 de la nit, agafem el telèfon. Si algú ens envia un mail, li responem al segon, perquè no pot ser allò d'envio un mail i al dia següent em responen. No, si tu vens a la meva botiga, jo t'atenc i et responc. Una mica aquesta és la sensació que volem generar. Tenir bones referències, el boca-orella és essencial. En el nostre cas, per exemple, els blogs, que els blogs parlin bé de tu sense pagar, vull dir, només que la gent parli bé de tu perquè fas bé la feina, apareguis recomanat en revistes, i fins i tot que revistes et demanin que siguis redactor d'articles de decoració en la seva plataforma. Les xarxes socials per nosaltres són la peça clau, sense les xarxes socials no existirien. Vam començar amb Facebook, a les xarxes socials ara mateix ja tenim més de 20.000 seguidors. Vam començar amb Facebook, després Twitter sobretot en tema professional ens ha anat molt bé, després Google+, ho hem fet només per posicionament a Google, perquè és una plataforma que encara no està engegant. Després Instagram, que ha sigut la gran xarxa social per a nosaltres, o sigui, tothom que faci coses visuals, sisplau, que aposti per Instagram, perquè la gent, el consumidor d'Instagram és una persona que vol veure coses interessants, maques, per tant, Instagram a nosaltres ens ha anat genial, ha sigut una cosa sense adonar-nos de cop i volta arribem als 2.600 i ens quedem, hòstia, ara ja els hem superat. I Pinterest és una cosa més d'anar fent. Tenim un blog, el que us deia, des del 2009, aquest blog l'hem millorat, l'hem adaptat a la imatge actual de l'empresa
I el que fem a través del blog és influenciar el nostre possible comprador. Li donem idees de com els nostres mobles poden quedar bé a casa seva o com el seu negoci pot donar un tomb si aposta per una peça nostra o fins i tot per contractar-nos a nosaltres perquè li decorem el seu negoci. El blog d'art, que jo tenia també feia molts anys, també l'hem potenciat molt, sobretot perquè no deixa de ser molt vendre art online sense que hi hagi un referent, sense que siguis una galeria d'art, fa una mica de respecte a la persona que està a punt de comprar. Per tant, crear una mena de book que dona referències teves i que dona una mica genera confiança, que darrere d'aquest quadre hi ha molts més, hi ha una feina al darrere, doncs això hi vam apostar fort i també vam refer tot el blog. Pagar publicitat en revistes de decoració especialitzades, com per exemple aquella és la nostra Còmoda Valverde. Això també genera confiança, la gent quan et va veient que ets un projecte sèrio. Aquesta gent ho estan fent, no sé si m'agrada més o menys, però ho estan fent en sèrio. Apostar per ficar banners, això si treballes online no tens altre remei. Pagar a Google Ads, nosaltres ho hem fet, no ens ha funcionat, però s'ha de provar, perquè has de veure si Google Ads és apropiat per al teu tipus de negoci. Participar en esdeveniments físics, o sigui, les pop-up stores, si s'ajusten, si el teu públic és públic d'aquella pop-up store, és sens dubte la gran ocasió perquè una persona que vegi el teu moble una vegada ja no necessita veure la resta. A partir de llavors et segueix i si ve un moble que li agrada, com que ja sap quins acabats fas tu, te'ls comprarà, o si ja ha vist els teus quadres, ja ha vist les textures i l'ha vist, l'ha pogut tocar, a partir de llavors ja no necessita tocar la resta, ja té un de referència. I tot el tema de posicionament orgànic, o sigui que la web, la botiga online estigui molt ben feta perquè Google la pugui llegir molt bé i tu et vagis posicionant molt bé a Google. De reconeixements en aquests 9 mesos, a banda d'aquell de disseny gràfic que us he explicat, al principi Bifiter ens va seleccionar, va ser allò com, ostres, Bifiter ens truca a casa i ens diu que ens selecciona com a joves talents i empreses innovadores. Això a nivell de tot Espanya ens van convocar per recrear un districte londinenc amb les millors empreses, joves empreses d'Espanya. I aquí és on la primera vegada ens van dir que érem innovadors. Després la Cambra de Comerç ens va fer una anàlisi del potencial d'internacionalització. Això també és interessant si tens la possibilitat que te'l facin. És veure si el teu producte funcionaria bé en altres països. En aquest cas ens van dir que sí i fins i tot ja ens van donar els primers passos a seguir. Per tant, ja és allò de dir, ostres, això és un altre reconeixement. Vam ser seleccionats a la mostra d'emprenedors de Girona, que no sé si els coneixeu, cada any l'assessoria Codina genera una mena de convocatòria en la que selecciona 4 projectes i aquests es presenten al concurs i nosaltres vam ser seleccionats a nivell també de nous projectes fa 2 mesos. I l'últim reconeixement per nosaltres va ser que el Bòlit ens seleccionés per formar part de la Volta, aquest espai de galeria, botiga, taller que demà, dintre d'aquestes jornades d'Art Innova, inaugura demà a les 8. O sigui, si esteu tots convidats, si us hi voleu passar, allà estarem juntament amb 6 projectes més que ens acompanyen i que també han sigut seleccionats pel Bòlit. Per acabar, una frase d'aquestes de Steve Jobs, que quan comences, Steve Jobs és com que és el que encén molts esperits emprenedors, això de l'única forma de fer una bona feina és estimant allò que fas, perquè almenys, ja que és molt i molt dur i realment és molt feixuc, almenys se te fa més lleuger, més fàcil de portar. I res, aprofitar per agrair al Bòlit aquesta oportunitat i res, moltes gràcies per la vostra atenció.